París, el cos d'un home amb signes de violència en un descampat de Sant Joan d'Espí. La causa de la mort no s'ha determinat oficialment, però cal apuntar que tenia un tret al cap. Rajoy anuncia millores en infraestructures al territori programades fins al 2025. Les més importants serien ferroviàries, rodalies, la llançadora del Prat de Llobregat i el corredor mediterrani. Es manté el suspens per conèixer les conseqüències de la baralla en el partit de juvenils entre l'Andorra i el Prat. Molt bona tarda. Els Mossos d'Esquadra han trobat un home mort per un tret al cap a Sant Joan d'Espí. El cadàver, que presentava greus signes de violència, encara no ha estat identificat. Corrien prop de les 5 de la tarda de dimarts quan dos homes passejant per un descampat del terme municipal de Sant Joan d'Espí van topar amb un cadàver d'un home. El cos sense vida presentava clars signes de violència. Un tret al cap del qual es creu que va morir a l'instant, les mans lligades i, segons algunes fonts properes, una bossa al cap. Certs indicis que fan pensar en un crim per venjança. El cadàver es va localitzar en una àrea allunyada del centre urbà, prop de la carretera B2001. Els agents de l'àrea d'investigació de la regió metropolitana sud dels Mossos d'Esquadra investiguen el cas i treballen per identificar-ne el cadàver. D'altra banda, l'anunci del president de l'Estat espanyol ahir al Palau de Congressos de Barcelona, on va confirmar la inversió en infraestructures catalanes, com és el cas de Rodalies, el corredor mediterrani, la llançadora del Prat de Llobregat i d'altres millores, ha generat cert escepticisme entre alguns polítics i empresaris. D'altres, això sí, han rebut la notícia amb satisfacció pel que suposa destinar més de 6 milions d'euros en projectes viaris i ferroviaris arreu del territori català. El govern de l'Estat espanyol promet al Palau de Congressos de Barcelona inversions en infraestructures, un compromís davant del qual molts empresaris i polítics catalans són escèptics. No obstant això, el president Rajoy ha anunciat que destinarà 6.000 milions d'euros en inversions a Catalunya, dels quals 4.000 milions s'adreçaran a l'àmbit ferroviari. D'aquest darrer import, el president de l'Estat espanyol ha qualificat com a prioritari donar el tret de sortir del corredor mediterrani i invertir en millorar Rodalies. En aquest sentit, Manu Reyes, portaveu del Partit Popular a Castelldefels, ha subratllat el fet que Rajoy hagi manifestat solucionar el tram Castelldefels-Cornellà, el desdoblament de la línia de Renfe, un projecte en el qual preveu destinar 900 milions d'euros. Una de las cosas que más va a tener impacto en el Baix Llobregat será, como comentaba, la línea de cercanías, esa conexión entre Castelldefels y Cornellà, que afecta a más de 200.000 habitantes que vivimos en esa zona y que por lo tanto vamos a tener un mejor transporte, más eficiente y una posibilidad de conectar directamente con Cornellà y no tener que ir a la estación de Sants, ¿no? También inversiones, por ejemplo, para conectar el aeropuerto de Barcelona con una lanzadera que permita que en 20 minutos cualquier ciudadano esté también en el centro de Barcelona. Els deutes de Foment amb el Baix fa que molts professionals hagin posat en dubte l'anunci que Rajoy ha fet sobre la inversió en infraestructures. Davant d'això, el també president del Grup Popular a la Diputació de Barcelona ha recordat les promeses dels socialistes. Yo entiendo que haya personas que sean escépticas al anunciado por el presidente Rajoy. Es cierto que el presidente Zapatero anunció 4.000 millones de euros en inversiones en el año 2007 y solo se ejecutó el 13% de las inversiones. Yo creo que hemos pasado de las palabras de Zapatero a las realidades de Mariano Rajoy. Manu Reyes també ha criticat que el president de la Generalitat no hagi assistit a la jornada on el president va anunciar temes rellevants per Catalunya. I els ajuntaments de Gavà, Sant Boi de Llobregat, Viladecans i Castelldefels han exigit al govern central que prioritzi les inversions per millorar la mobilitat a la cornisa del Delta de Llobregat. En concret, reclamen l'impuls definitiu del metro del Delta, una infraestructura que, recordem, inicialment estava concebuda com una nova línia de metro, però que l'any 2006 es va redefinir com a nova línia de Rodalies Cornellà-Castelldefels. Així ho ha explicat aquest matí l'alcaldessa de Gavà. Davant l'anunci del president del govern espanyol, Mariano Rajoy, de destinar 4.000 milions d'euros a la xarxa de Rodalies de Catalunya, l'alcaldessa de Gavà ha reclamat que aquesta inversió inclogui un impuls definitiu al metro del Delta. Raquel Sánchez, que s'ha mostrat decebuda, exigeix a l'Estat unes infraestructures que dotin el Delta del Llobregat d'un transport públic modern, eficient i sostenible.
esperàvem que amb aquest anunci, no, de les noves inversions que es farien a Catalunya, el nostre territori es veiés reflectit amb aquestes inversions futures, perquè estem parlant d'un projecte que ja estem parlant des de l'any 2000, que està contemplat el Pla Director d'Infraestructures i que fins i tot s'havia fet un informe a l'any 2010 per preveure aquesta inversió i aquesta infraestructura. No? Amb l'anunci que va fer ahir el Mariano Rajoy, és que ni de passada es va referir a aquesta inversió, no? A aquesta necessitat del perllongament de la línia d'R3 que ha de passar i que ha de connectar Cornellà, Sant Boi, Viladecans i Castelldefels, no? I que ens permet la connexió amb Barcelona, amb la zona universitària. També s'han afegit aquesta reivindicació als ajuntaments de Viladecans, Castelldefels i Sant Boi, a més de la UPC, sindicats i patronals. Que Sònia Aranda, portaveu del Partit Popular a Sant Andreu de la Barca, ha tildat de feixista l'atac a la seu dels populars a Barcelona. Sònia Aranda, portaveu del Partit Popular a Sant Andreu de la Barca, ha condemnat aquest matí l'intent d'ocupació per part de joves independentistes de la seu dels populars ahir dilluns a Barcelona. Condenar l'escratge o la incidència que hubo ayer, un ataque vandálico que pensamos nosotros que ha sido por parte de las juventudes de la CUP. Como habéis visto en las noticias, pues intentaron asaltar la sede del PP en la calle Urgel. Creo que això no és democràcia. Lo que quisieron fue imponer esto que ellos piden, que es la libertad de expresión, las urnas en la calle, imponerlo pues por la fuerza, ¿no? Entonces entendemos que esto democráticamente pues no tiene nada de democrático. També ha recolzat les declaracions del seu president, Xavier García Albiol. Estoy de acuerdo con las declaraciones de nuestro presidente, Xavier García Albiol, en que es un comportamiento fascista. Sònia Aranda creu que la reacció del president de la Generalitat ha estat molt tèbia. Que no afavoria el procés. No condemnava el fet de que aquesta imposició d'aquesta gent intentant amedrentar, coaccionar altres persones que no pensen com ells, no és que no beneficia el procés, és que no beneficia la democràcia. Si el que reclamaven les joventuts independentistes eren referèndum sí o sí o la independència no es negocia... De hecho, no hay negociación viable con ellos, con esta gente. Ellos saben que tienen el gobierno de la Generalitat en sus manos porque realmente Junts pel Sí se ha apoyado en un partido radical y lo que quieren es imponer, no negociar, no sé hasta qué punto eso es democracia. Es decir, la democracia es lo que quiere el pueblo y ellos son una parte del pueblo y con esta parte es la que quieren imponer. Realment és un comportament que no s'entén dentro de la llibertat i de la llei, claro. Una acció que sens dubte portarà acompanyades denúncies, ja anunciades ahir per Xavier García Albiol, contra l'exparlamentari David Fernández, la diputada de la CUP Ana Gabriel, presents ahir a la seu del Partit Popular i a la formació Arran. I Sant Andreu de la Barca és el primer municipi de Catalunya que incorpora regidors de Ciutadans a l'equip de govern. El pacte entre el PSC i Ciutadans s'ha fet públic aquest matí. El PSC de Sant Andreu de la Barca incorporarà a partir de demà, que es farà oficial el ple ordinari municipal del mes de març, els dos regidors de Ciutadans a l'equip de govern. Un acord que dona continuïtat al pacte de governabilitat signat l'any 2015. Implica la incorporació dels dos regidors de Ciutadans al govern. Això és una mica un procés que es va iniciar a principi de la legislatura amb el pacte de sostenibilitat que vam fer amb Ciutadans i que va permetre la meva investidura i després amb tot el conjunt d'actuacions que hem estat fent. No? Basat en tres aspectes. Sobretot el tema de la reactivació econòmica, el tema de polítiques socials i transparència i anticorrupció. Sant Andreu de la Barca és el primer municipi a Catalunya en incorporar regidors de Ciutadans a l'equip de govern. A ver, nosotros podemos hablar de nuestro municipio, que es Sant Andreu de la Barca, y realmente nosotros hemos llegado a este acuerdo debido a la unión de programas, ¿no? Esos programas que se han parecido mucho y hemos visto que ha habido una buena colaboración. A nivel autonómico y nacional no te puedo contestar porque yo estoy como portavoz en el municipio de Sant Andreu de la Barca. Amb la signatura d'aquest acord es modificarà el cartipàs municipal i quedarà així. Bueno, bàsicament serà i portarà educació i igualtat i Xavier portarà les noves tecnologies, transparència i protecció civil.
La regidoria de Medi Ambient, que en l'actualitat està a càrrec d'Eva Prim, passarà a dependre de Charo Ramírez, que deixa Igualtat, que l'assumirà la nova regidora de l'equip de govern, Sarai Cantero. La presentació i signatura de l'acord s'ha dut a terme aquest matí en roda de premsa a l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. El sector del taxi ha rebut el suport de l'àrea metropolitana de Barcelona i és que l'AMB ha aprovat per unanimitat un document que reclama que es mantingui la proporcionalitat actual entre les llicències de taxi i les de BTC. L'àrea metropolitana de Barcelona ha recolzat el sector del taxi. El ple del Consell Metropolità ha aprovat per unanimitat una declaració de suport al col·lectiu de professionals davant el possible atorgament de 3.000 noves llicències BTC per part de la Generalitat. Davant d'aquest fet, els taxistes han traslladat a la presidenta de l'AMB, Ada Colau, la seva preocupació per la situació d'incertesa en què es troba el sector. En aquest sentit, l'AMB ha demanat a la Generalitat que faci un seguiment de l'autorització de les llicències BTC per garantir el treball digne dels taxistes. Alhora, ha instat el govern de l'Estat espanyol a respectar la proporcionalitat actual d'una llicència BTC per cada 30 de taxis, ja que entén que aquesta distribució ha permès fins ara una convivència pacífica per oferir un servei de transport de persones de qualitat. L'Institut Metropolità del Taxi haurà d'assumir la responsabilitat de promoure millores en les condicions del servei, per exemple, realitzant una anàlisi per implantar un nou sistema tarifari o buscant noves fórmules de promoció del taxi metropolità. Per la seva banda, el gremi ha demanat un major control policial de l'intrusisme, així com mesures que incrementin la velocitat comercial del taxi i facin més rendible la seva feina. La declaració aprovada per l'AMB també rebutja qualsevol tipus de violència entre el col·lectiu del taxi i els conductors de llicències BTC, referint-se al fet que presumptes conductors de Cabify trenquessin vidres d'una desena de taxis amb pedres i que posteriorment un grup de taxistes volqués un cotxe de Cabify. I els vehicles elèctrics disposaran a partir d'ara d'un nou punt de recàrrega ràpida a Sant Joan d'Espí. D'aquesta manera, l'AMB suma una electrolinera, més amb la finalitat de combatre la contaminació atmosfèrica. Un nou punt de recàrrega ràpida de vehicles elèctrics s'ha sumat a la xarxa d'electrolineres de l'AMB. En concret, aquest punt se situa a Sant Joan d'Espí, al costat de l'Hospital Moisès Broggi, i permet carregar el 80% de la bateria del vehicle en un interval d'entre 20 i 30 minuts. L'objectiu de la instal·lació d'electrolineres és impulsar un augment del parc de vehicles elèctrics per combatre així la contaminació atmosfèrica i millorar la qualitat de l'aire. L'àrea metropolitana de Barcelona, un dels problemes greus que té és l'aire que respirem. En aquest sentit, més de 3.000 persones cada any moren de forma prematura, doncs per malalties respiratòries, cardiovasculars, i això obliga a fer uns canvis d'hàbits importants. El punt de recàrrega ràpida disposa de 3 connectors diferents per poder donar servei a tots els tipus de vehicles elèctrics existents. A més, també es podran trobar 2 endolls per recarregar la bateria de motos i bicicletes elèctriques. Es tracta d'un servei gratuït i d'ús senzill que pot haver comparat amb la recàrrega d'un telèfon mòbil. Dintre de la metropolitana hi ha tota una sèrie d'activitats comercials, empresarials i d'oci que requereixen a vegades el vehicle privat. En aquest sentit, nosaltres el que volem és garantir doncs, que aquelles persones que es mouen amb un vehicle privat elèctric doncs, ho puguin fer en total garantia. L'electrolinera de Sant Joan d'Espí se suma a les que ja funcionen al Prat de Llobregat, Sant Feliu, Cornellà i Gavà. L'AMB activarà nous punts de càrrega a Pallejà i l'Hospitalet, les obres dels quals començaran properament. Així, a finals d'any es preveu que la xarxa metropolitana de punts de recàrrega ràpida arribi a les 10 electrolineres. I aquest dijous a la tarda es durà a terme la sessió plenària del mes de març de l'Ajuntament de Sant Just Desvern, un ple en el que està prevista l'aprovació inicial de la modificació de l'ordenança per activar ajuts per al lloguer d'habitatges al jovent. Sant Just és un dels municipis del territori que més ha construït i facilitat l'accés a l'habitatge. Actualment, el 15% de la seva població viu en un pis de protecció oficial, gràcies als més de 1.300 habitatges que s'han posat a disposició pública. Ara bé, les necessitats continuen i en el ple d'aquest mes de març es votarà la modificació de l'ordenança municipal reguladora de les bases generals d'atorgament de subvencions i formalització de convenis de l'Ajuntament, amb l'objectiu de permetre finançar una part del preu de lloguer d'habitatge al jovent. A la convocatòria, que s'obrirà a finals del mes d'abril, hi podran accedir els joves de 18 a 35 anys que presentin el contracte conforme resideixen en un habitatge de lloguer.
Si reuneixen els requisits, poden obtenir una màxima subvenció de 200 euros al llarg de l'any. Si et creus doncs, a l'habitatge públic i et creus a l'habitatge lloguer, doncs, has d'anar posant doncs, diners en el teu pressupost perquè entenem que és una inversió. Per tant, aquestes persones joves que han fet aquest esforç, que estan fent aquest esforç, doncs, pagar Sant Just aquests preus tan elevats que tenim en el municipi, trobant un ajut del seu ajuntament i que facilita una miqueta més doncs, la vida. No? El consistori ha destinat un pressupost de 25.000 euros per a aquesta iniciativa. Perpinyà demana a les administracions pertinents que aboquin més recursos en aquest àmbit, ja que, si no, tornaran a una situació complicada. El Batlle posa en valor la bona situació econòmica de les arques municipals, ja que, si no fos així, no podrien aportar el seu granet de sorra, cosa que passa a molts ajuntaments catalans. Els ajuntaments estem doncs, posant recursos on no ens toquen, no? Però, clar, si els hi costa o no prioritza la Generalitat i l'Estat espanyol, doncs, o prioritza poc, no? Aleshores, els que tenim aquesta realitat tan dura, com és Sant Just Desvern, doncs, només pertoca que l'Ajuntament doncs, col·labori. I dic col·labori perquè no podrà mai resoldre totes les necessitats que té el municipi. En aquests moments ja s'està iniciant la construcció de 54 habitatges de protecció oficial a la vila. Per altra banda, des del govern municipal estan treballant en un pla d'habitatge de lloguer, del qual se'n donaran més detalls a principis del mes de juny. Cal posar en relleu que, segons les darreres dades de 2016, el preu de l'habitatge a Sant Just ha pujat un 10%. El Servei Català de Trànsit engega la campanya Controls Policials Distraccions per tal d'informar i alertar el ciutadà de la perillositat d'utilitzar el mòbil al volant. Recordem que aquesta infracció és greu i, per tant, suposa una sanció econòmica de 200 euros i la retirada immediata de 3 punts del permís. Ja fa anys que el Servei Català de Trànsit treballa la prevenció de les distraccions durant la conducció. La més habitual, que s'ha convertit en un mal de cap per la policia local, és l'ús dels telèfons mòbils mentre s'està conduint. Tanmateix, aquesta campanya, que s'allarga fins al 2 d'abril, pretén informar i alertar els conductors de les tràgiques conseqüències que té utilitzar el mòbil, consumir drogues o alcohol, o bé passar-se un semàfor en vermell. Per tal de dur a terme aquesta campanya de conscienciació viària, la policia local de Sant Feliu de Llobregat s'ubica en llocs molt transitats per tal de controlar aquestes accions irregulars. Bàsicament estem parlant del maleït mòbil, no? De la conducció utilitzant el mòbil, que per desgràcia s'està convertint en un problema important, que jo entenc que la postura és la prevenció, no? O sigui, fer campanyes preventives. La denúncia sí que serveix perquè és una quantitat important, la resta de punts també. Però no, aviam, el que no podem perdre de vista és que una distracció amb un vehicle pot ser mortal. La policia local no només informa el ciutadà d'actuacions negligents, sinó que també denuncia si l'acció és intolerable. Segons el Reglament General de Circulació, no respectar el semàfor vermell suposa la retirada de 4 punts i 200 euros de multa, el mateix import que si es condueix utilitzant dispositius de telefonia mòbil. En aquest darrer cas, la retirada és de 3 punts. M'he trobat casos de persones que en un dia t'han perdut tots els punts. Una alcoholèmia positiva, conduint pel telèfon mòbil, i una infracció, o sigui, parar una persona perquè s'ha saltat un semàfor en vermell com a conseqüència de no estar pendent trucant per telèfon i amb la prova d'alcoholèmia d'una positiu administratiu o penal. Aleshores, clar, això significa que en un no-res has perdut tots els punts. Des de la policia local asseguren que la ciutadania cada vegada és més conscient d'aquesta problemàtica, però encara s'ha d'insistir en les campanyes. I a Sant Feliu, a més, ha pres la decisió de construir una fàbrica a la Xina. Aquest país ja representa el 4% del mercat d'Ames. Moltes empreses del Baix Llobregat estan apostant per la internacionalització i no és d'estranyar que posin el focus a Xina. Aquest és el cas d'Ames, empresa d'automoció de Sant Feliu de Llobregat, que recentment ha inaugurat una fàbrica al país asiàtic. L'objectiu de la companyia catalana és dur a terme dues ampliacions, una el 2019 i la segona dos anys després. En total, la inversió per construir aquesta planta de producció se situa al voltant dels 14 milions d'euros i es calcula que després d'aquestes dues ampliacions, la fàbrica podria superar els 26 milions d'euros de la fabricació anual. No obstant això, l'obertura de la planta suposa posar en marxa els equips industrials de la instal·lació i iniciar el procés de formació dels treballadors, ja sigui a través del personal de la companyia Catalunya, que es desplaça a la Xina o a la inversa.
De fet, l'empresa ubicada a la zona industrial de Yuhu ocuparà 250 persones, la qual cosa permet a la companyia començar a fabricar productes complementaris amb maquinària més gran i processos més llargs i elaborats. La fàbrica produirà tant per a fabricants directes de vehicles com per a empreses especialitzades en components d'automoció de tot el país. A més, tot i que es tracta d'una instal·lació que serà autònoma com a planta productiva, les activitats de recerca, desenvolupament i millora tecnològica se seguiran gestionant des de Catalunya. De Lluís Pasqual Roca, de Sant Boi de Llobregat, estarà en obres durant els propers 8 mesos. Les actuacions ampliaran les voreres i milloraran la il·luminació, el mobiliari urbà i l'arbrat. L'objectiu és pacificar la via pública i oferir una major qualitat urbana. Les obres del carrer de Lluís Pasqual Roca de Sant Boi s'han engegat aquesta setmana. L'objectiu és convertir la via en un passeig urbà per connectar i vertebrar tots els barris de la ciutat. Es tracta d'un projecte consensuat que sorgeix de la demanda històrica de veïns i comerciants de millorar el carrer. És un carrer central, em refereixo geogràficament, que comunica a dos barris, i fins i tot et diria els tres barris més importants de Sant Boi, Vinyets, Marianau i el barri Centre, i que històricament, no, és d'aquells carrers que són de traça històrica i que realment han complert aquesta funció de connector de barris i també comercial. Per tant, un carrer doncs, amb molta activitat, amb molt de moviment, amb molt trànsit de cotxes, però també amb molta gent caminant. Les principals actuacions consistiran en l'ampliació de les voreres, que tindran 4 metres d'amplada a un costat i 2,5 metres a l'altre. A més, també s'eliminaran les barreres arquitectòniques per afavorir l'accessibilitat i es millorarà l'enllumenat públic, l'arbrat i el mobiliari urbà. Les ciutats doncs, fa anys es van projectar d'una manera diferent, amb les necessitats i doncs, com es feia en aquella època, amb barreres arquitectòniques, això vol dir, doncs, per exemple, que el vianant és el que té més obstacles quan camina, amb una prioritat doncs, pels vehicles, és un carrer que sembla una xarxa bàsica, quan en canvi és un carrer estret, no és un carrer ni tan sols molt ample, i per tant, què fem ara? Doncs pacificar-lo, donar-li espai al vianant, a les persones. Les obres tindran una durada aproximada de 8 mesos i es dividiran en 3 fases. La circulació de vehicles al carrer es tallarà per trams. De fet, aquesta actuació afectarà el recorregut de 7 línies d'autobús que, en lloc de circular pel carrer de Lluís Pasqual Roca, passaran pel carrer de Pau Claris. I canviem de tema. El càncer de còlon es pot curar si es detecta a temps. Al Prat ho saben, per això tenen en funcionament el programa de detecció precoç de càncer de còlon i recte. El càncer de còlon i recte és el càncer més freqüent del nostre territori. El segon pels homes després del càncer de pròstata i el segon per les dones després del càncer de mama. Ja fa prop d'un any i mig que el Prat de Llobregat ofereix un programa de detecció precoç de càncer de còlon i recte, perquè si alguna cosa bona té aquesta malaltia és que la supervivència ronda el 90% si es detecta en fases inicials. I l'oferim als homes i dones de 50 a 69 anys, homes i dones. Aleshores, el que oferim és una prova molt senzilla, que és un test de sang ocult en femta, per tal de detectar sang no visible a simple vista que pugui prevenir o que pugui provenir d'un càncer o d'una lesió precancerosa. La simptologia d'aquest tumor pot ser inexistent fins que la malaltia ja està avançada. Per això és important que totes aquelles persones majors de 50 anys participin en el programa. Però el que té aquest càncer és que el podem detectar abans que arribi a ser un càncer, el que anomenem les lesions precanceroses. Per tant, si detectem aquestes lesions, que sagnen, i a través d'aquesta prova ho podem detectar, traiem la lesió i evitem la progressió a càncer. És aquí el tret més característic del nostre programa. La majoria de vegades el càncer de còlon i recte es desenvolupa a partir de petits pòlips. Algunes mesures per prevenir-lo són seguir una dieta rica en fruita i verdura, limitar el consum de carn vermella i evitar fumar i beure alcohol. El projecte Junts Fem Barri, l'aplicació per a dispositius mòbils de seguretat ciutadana o el Pla d'Actuació Municipal són només algunes de les moltes iniciatives que l'Ajuntament de Gavà ha posat en marxa en els darrers mesos i que l'han fet mereixedor del Guardó Ciutat de la Ciència i la Innovació, un distintiu que anualment otorga el Ministeri d'Economia, Indústria i Competitivitat. L'Ajuntament de Gavà ha rebut la distinció Ciutat de la Ciència i la Innovació per part de la Secretaria General de Ciència i Innovació, pertanyent al Ministeri d'Economia, Indústria i Competitivitat. Aquest premi s'atorga a les ciutats que han apostat d'una forma clara i decidida per inversions en infraestructures innovadores científiques, tecnològiques i socials.
aquest reconeixement ens valida, no?, tot aquest esforç que portem fent en els darrers anys, no?, per apostar per un model de creixement econòmic, de creixement social també a la nostra ciutat i de la manera com oferim i com ens relacionem a la ciutadania, no?, que això té una part molt important que veure, doncs, amb aquests processos d'innovació, de sostenibilitat, de coneixement, no?, i això ho hem posat en marxa i hem concretat a través de diferents programes, no?, doncs, com les APPs que hem posat en marxa, els programes participatius, la manera, doncs, també de relacionar-nos aquest canvi de model relacional amb la ciutadania, no?, basats, doncs, com dèiem, amb el coneixement, amb la innovació. Amb aquest guardó, l'Ajuntament de Gavà ha passat d'adherir-se a la xarxa Impulso, de la que formarà part com a membre actiu. D'aquesta manera podrà portar la seva experiència a fòrums i grups de treball i aprendre l'hora del bagatge d'altres ciutats que també en són membres. I nova edició del concurs literari Ciutat de Sant Andreu de la Barca enguany arriba a la 18a edició. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca i el Fòrum Gaspar de Presses convoquen la 18a edició del concurs literari de poesia i relat curt Premi Ciutat de Sant Andreu. Hace ya algunos años nos planteábamos que nuestro pueblo necesitaría un fórum para aglutinar a todos aquellos que tienen interés por la literatura, sobre todo por la escritura, la poesía, por las letras en general. Eso se produjo alrededor del Fòrum Gaspar de Presses y después nació este premio. El Fòrum Cultural Gaspar de Presses és una entitat cultural molt arrelada a la ciutat de Sant Andreu de la Barca, que pretén impulsar la creació no només literària, sinó cultural, però és veritat que especialment és coneguda pels seus premis literaris. Un concurs on poden concórrer totes les persones que ho desitgin, a excepció dels guanyadors de la darrera edició en la mateixa modalitat premiada. Uns premis que corresponen a les següents modalitats: poema castellà, poema català, relat curt en castellà, relat curt en català, i el Premi Especial de Sant Andreu de la Barca de Poesia o Relat Curt en castellà o en català, aquest darrer premi amb el tema del qual sigui Sant Andreu la protagonista. Les bases ja s'han començat a distribuir pels espais públics de la ciutat. Tots els relats han de ser originals i inèdits, amb una extensió mínima de 20 versos i màxima de 60. Tant el tema com la composició són lliures. Recordar que cada participant només pot concórrer a aquest certamen amb una sola obra per cadascuna de les modalitats que es presenti. Totes les obres s'hauran de lliurar a l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, concretament a la Regidoria de Cultura, abans del dia 30 d'abril. El jurat estarà format per 3 personalitats de la creació i crítica literàries, un membre del Fòrum Gaspar de Presses i un representant de la Corporació Municipal. L'anunci dels guanyadors es farà públic el proper mes de juny. En esports, es manté el suspens per conèixer les conseqüències de la baralla en el partit de juvenils entre l'Andorra i el Prat. El president del club Ajobregatí va comparèixer ahir en roda de premsa per explicar la postura de l'entitat. Yo llevo 32 años de directivo, 14 de presidente, es la primera vez que me veo en una situación así. Hay un código ético que puede ser de unos partidos, de que no juegue más, hasta la expulsión del club. Així de contundent ha comparegut el president de l'Associació Esportiva Prat després de l'incident de l'equip juvenil al camp de l'Andorra. Minut 87. Segons la junta directiva del Prat, el jugador és expulsat per una decisió de l'àrbitre. Mentre el noi abandona el terreny de joc, però, una persona l'increpa amb insults des de la graderia. Hoy la Sexta, que haya visto la Sexta de Noticias, ha habido un recuadro que se ha dicho una de las palabras que ha dicho Moro. El jugador visitant perd els papers i es dirigeix cap a la grada, on es produeix la picabaralla. El que no se sabia és que el noi que va insultar des de la grada era un jugador desconvocat de l'Andorra. Pel president del Prat, però, no hi ha excusa que valgui. No hay ni excusa ni justificación ante los hechos que se vieron y se han visto por todos los lados. Es que no hay ninguna justificación, ninguna, desde el club. Lo digo y me hartaré de decirlo. No va a permitir actos como el que se vieron el otro día, no los va a permitir nunca más. L'incident no va anar més gràcies sobretot a la ràpida actuació de l'estaf tècnic i dels pares dels nois dels dos equips. El jugador del Prat, però, s'enfronta a una doble sanció, la que li posi la federació i la del club per saltar-se el codi intern. Tant pot ser que no se'l deixi jugar durant uns partits com que tingui els dies comptats dins el club.
I Sectorija s'ha proclamat vencedor de la Ultra Trail Barcelona 2017, una prova de trail running que ha complert la seva 7a edició, consolidant-se com un referent de les curses de muntanya en el panorama internacional. Més de 1.500 corredors es van citar a la població de Begues per afrontar el repte de la Ultra Trail Barcelona en les seves 4 categories. I fins aquí l'informatiu d'avui. Nosaltres tornem demà a la mateixa hora amb més actualitat. Recordin que poden tornar a recuperar aquest espai informatiu al web www.etv.cat. El dia Llobregat. Bon vespre, a reveure.